Hola, em dic Albert Vallbert i sóc metge resident d'últim any de l'especialitat de Medicina Familiar i Comunitària i he fet un recull de les vivències durant la pandèmia de la Covid-19 en un llibre titulat Puto Virus. Poder una paraula poc correcta, però que segur que hem pensat molts en les darreres setmanes i en les que, entre d'altres, hi explico situacions com la d'haver d'informar a familiars de pacients que havíem de derivar a l'hospital per estat de gravetat i que molt probablement no es podrien despedir d'ells o que si ho feien seria només una persona la que entraria en l'habitació. A més també la sensació de desprotecció, sobretot les primeres setmanes, amb molta confusió, sense equips de protecció individual, sense tests diagnòstics a l'atenció primària, veient com molts dels companys havien d'ingressar amb diagnòstic de pneumònia per Covid-19 en els hospitals.